Hola, bon dia. El projecte que avui us presentem de Singulars és de desinfecció i neteja en matèria tant de roba com d'establiments. Som tres empreses, Cooperativa de Treball Calandra, Cuidem Lluçanès i TAC Osona. Les tres tenim el nexe comú que netegem. Unes el que serien espais físics o vehicles, tant públics com privats com per particulars, i nosaltres, Calandra, som una bugaderia que netegem la roba. Bàsicament, degut a la pandèmia de la Covid-19, vam haver de fer tot un treball molt ràpid, intens i improvisat per adaptar-nos a tots aquests canvis que ens han vingut a sobre. Llavors, què és el que hem fet amb aquest projecte? És bàsicament especialitzar-nos en el que és la neteja en desinfecció. Llavors, com ho hem fet? Amb formacions, amb acreditacions i bàsicament per donar aquest plus en seguretat tant als propis treballadors que tenim les tres empreses com als clients als que servim els nostres serveis de neteja. Llavors, si teniu o necessiteu dels serveis que nosaltres oferim, tant per establiments, espais comunitaris, empreses, domicilis, cotxes, allotjaments o el que sigui en neteja, tant si sou empreses privades com públiques o particulars, ja ho sabeu, aquí a Vic estem disposats a donar-vos un servei amb la màxima qualitat.